El 12 de gener va tenir lloc al Gran Valira Circuit la segona prova de la G-Series BPA 2013, on es van reunir els millors pilots de velocitat sobre gel en quatre rodes. Entre els noms il·lustres, pilots com David Arroyo, Cinto Vives, Chevy Pons o el pilot de MotoGP, Marc Márquez, que va canviar la seva Honda de MotoGP per un cotxe de velocitat sobre gel. M'ho he passat molt bé, a més el resultat acompanyat, que és una cosa que no m'esperava, i bueno, a poc a poc vaig coneixent més, cada vegada vaig més ràpid i això és el més important. Tot nou per mi, hauré de cremar etapes, agafar experiència, anar a poc a poc, però el més important és mantenir una línia de progressió ascendent, que cada vegada vaja més i tindre un company d'equip com el Dani, crec que pot aportar molt, puc agafar molta informació i a veure si a poc a poc pues, podem anar millor i sobretot ara centrant-se a la pretemporada. A la final A, el pilot mundialista Chevy Pons sortia amb la pole amb Carlos Ezpeleta protagonitzant una remuntada brillant. Ezpeleta, però, es veurà fora de cursa a causa d'una topada. Finalment és Chevy Pons qui s'emporta la victòria, seguit de Ferran Nauri i Cinto Vives. La final ha estat complicada, no hem sortit gaire bé, ens hem quedat patinant la sortida i ens han passat tres cotxes de seguida. I bé, ha estat una final moguda, però divertit, i bé, anem líders del campionat, bé, molt contents. A la classificació combinada, Chevy Pons s'emporta la primera posició, seguit de Cinto Vives i David Arroyo, que completen el podi de la segona cursa de la G-Series BPA 2013.